Bon dia, bona tarda o bona nit. Independentment de l'hora del dia que ens escolteu, cordeu i apreteu-vos els cinturons perquè està a punt de començar el podcast de Fórmula 1 català. Està a punt de començar la Moreneta. Preparats? Llestos? Ja. Avui toca canviar una mica. Només una mica de format. Per què? Doncs perquè avui tenim un convidat molt especial. Molt, però molt especial. Amb nosaltres tenim en Jordi, però potser el coneixeu més, aquests de la comunitat formulera, com a Battery Voltes. Molt bones, Jordi, com estàs? Hola, molt bones. Bé, estic bé. He dormit poc, però amb ganes d'estar aquí amb vosaltres. Bueno, el Jordi, no sé quants milers de seguidors tens a Twitter, 200 i tants mil, pot ser? Sí, sí, al voltant d'aquesta xifra, sí. Doncs, bueno, per acabar de fer la introducció ràpida, el Jordi sobretot és conegut a nivell de Fórmula 1 per aquesta vessant seva de que és un twitstar, bàsicament, així ràpid, és un twitstar. Llavors, a part d'això, el Jordi també també té altres vinculacions amb el món del motorsport que són, jo crec que segurament més interessants, però abans de passar a conèixer-lo una mica, primer, com sempre, presentaré els meus infames companys de podcast. Aleix, Adrià, com esteu? Veig que l'Adrià està tenint problemes, pot ser? I l'Adrià està en problemes. Jo estic bé, també, fotut d'una nit de la Mercè, però molt content de ser aquí i de tenir el Jordi amb nosaltres. Hòstia, pues, bueno, de moment, mentre la... Aquí està. Bones, Mira, Adrià. mira. Bones. La meva connexió, ja sabeu. Això queda enregistrat, ja no hi ha volta enrere, eh? Sí, Doncs, ja està. que sàpiga la gent que porto aquí estona, però ja sabeu que el meu ordinador no és el millor. Això, Jordi, tu no ho sabies. El meu ordinador és com la tartana del programa, bàsicament. És l'Aston Martin del programa. És el culpable de que no tinguem 3 capítols d'entrevista amb Joan Villa del Prat. Bàsicament. Sí. Llavors, Jordi, ja un cop presentats els nostres companys i abans de passar amb la tertúlia, primer volem preguntar-te 4 coses ràpides, i és tu a nivell personal, professional, a què et dediques i que ens expliquis una mica què has estudiat, quins són els teus projectes també. Ara no estic treballant, estic estudiant a la universitat, estic fent enginyeria industrial i economia, que és una espècie de doble grau. I bé, estic estudiant i tal, i després estic ficat també en un projecte del Formula Student de la universitat, que hi ha un equip, i he entrat a l'equip doncs aquest any, i justament ara estem començant. I res, bastantes ganes de veure com es desenvolupa això. Jo tinc ganes de Sí, preguntar sí. després. Bueno, primer puc preguntar jo. Sí, endavant. Quina funció tens tu amb això del Fórmula Student? Clar, o sigui, l'equip està dividit per seccions. Jo vaig entrar a la secció de management, que bàsicament, o sigui, cobreix moltes feines, per exemple, tresoreria, portar el pressupost, fer les compres, tot això. Desviar impostos i totes aquestes coses, no? Exacte. Mèdia, que seria portar les xarxes, no sé què, relació amb sponsors, fitxar, tal, no sé què, coses així. Vull dir, és com la feina bruta, per dir-ho així, de l'equip, doncs la fa la secció de management. Sí, una mica sí. No està malament. Teniu també funcions de team principal? Sí, hi ha 3 aquest any, van ser de segon any, que se'n diuen team leaders, però sí, jo no soc cap d'ells, Bueno. I els teams principals que teniu són més de l'estil de Gunter o de Toto? Hi ha de tot. Jo diria més Toto. Són molt bona gent, són molt... No, o sigui, professionals en el sentit de que se'ls veu amb moltes ganes de triomfar, per dir-ho així, saps? Molt d'això, molt centrats. I ja després podem aprofundir en aquest tema, però sobretot seguint una mica en aquesta línia, tu has triat aquest camí perquè tu veus com una possibilitat real acabar dins d'un equip de Fórmula 1, seguint per aquest camí? Possibilitat real potser és una mica exagerat perquè és complicadíssim, però sí, diguem-ne que és el somni.
Però És la idea, no? Sí. si s'ha d'aconseguir d'alguna manera, doncs és per aquesta via. No hi ha més. Per tant, Clar. bueno. Bueno, doncs ara sí, ja amb el Jordi presentat i amb els nostres companys del podcast també, passem a la tertúlia. Per començar amb la tertúlia, com ens agrada fer nosaltres quan tenim convidats, toca conèixer el perfil d'aquest. Com hem fet amb la resta dels que hem tingut, primer toca les preguntes ràpides, és a dir, la secció de les Silver Arrows. Estàs preparat, Jordi? Suposo que saps com van les preguntes de... Pregunta ràpida, pregunta-resposta, pregunta-resposta. Home, no té molt de secret. No té molt de secret. Si hi ha alguna que vols desenvolupar-te, pot passar de ser Sí. Silver Arrows a ser preguntes de Haas. Vale. Sí, endavant. Llavors, això, prim- les presentarà l'Adrià avui, les Silver Arrows. Sí, bueno, com sempre. Doncs endavant, com vulgueu. La primera és com de malalt ets de la Fórmula 1. Moltíssim. A quin nivell? A nivell de que em miro les pràctiques com si són al migdia, com si són a les 3 del matí. Vale. Vale. Els lliures. De tota la història de la Fórmula 1, pilot preferit. Schumacher. I de l'actualitat? Actualitat Leclerc. Equip preferit? Entenc que Ferrari. Sí. Ferrari. Vale. Doncs estàs patint aquesta temporada com un cabron. Sí. Bueno, ja portem anys, eh? Pilot que pitjor et caigui. Actual o... Les dues. Hòstia, aquesta ja... A veure, el Mazepin era un carallot, però... És que em caigui malament és complicat, que em caigui malament un pilot, la veritat. No Hauria de com pensar. malament. Ocon, per exemple. Sí, tens raó, em cau bastant malament. Vale. Pilot més terrorista que recordis haver vist. Aquí n'hi ha molts. El Magnussen tela. Ojo. Vale. Clar, és Pensava que sortiria amb un Kartikeyan, un d'aquests. És O que- Maldonado. Maldonado, sí, també. Déu-n'hi-do. Bon de- Clar, és que si diem els que hem vist, clar, si hem vist Fórmula 2, a Fórmula 2 també hi ha hagut cada element, com Sí. A Nissan. Nissan. Nissan i jo crec que Sí. el que més. Seguim amb team principal favorit. Quin és el model a Algun- seguir? El Gunther Steiner. Bé. Sí! I el que pitjor et caigui? El Toto Wolff, claríssimament. Vale. Aleshores, Estic d'acord. nosaltres, siguent la Moreneta, t'hem de preguntar si has visitat mai la Moreneta. No, però sí, he estat a Montserrat, però no exactament davant de la Moreneta. Doncs va tocant fer-ho. Aleshores, meme que més hagis gaudit fent. Moltíssims, tots. Tots els gaudeixo molt. Algun que esperessis que ho patés i que no ho acabés fent? Sí, hi ha alguns que no van tenir bona resposta i els he borrat. O sigui, t'ha caigut hate per algun? I tant, i tant. Unado. Tipus? Tipo, penjar un meme a que els sortia un mono, val? I no tenia res a veure amb... O sigui, no era racista de cap de les maneres. I la gent es pensava que estava entonat per Hamilton i no ho estava. Hòstia. O sigui, coses així. Bueno, jo ja ho vaig dir una vegada i ens van mig fonar, que els fans de Hamilton són els tòxics. És veritat. Sí, I ho diu una altra vegada, eh? Li és igual, completament. Sí, no, ens va fonar una persona. Perdent seguidors. Aleshores, les últimes dues preguntes del Rapid Fire no tenen a veure amb Fórmula 1. Si vols no respondre-les, pots no fer-ho. val. Vale? Primera, a qui vas votar a les últimes eleccions? El PDeCAT. Vale? I la segona, per tant, entenc que em diràs que sí, puta Espanya? Sí. Bé. És dels nostres. Aleshores, entenc... Jo tinc una altra pregunta més que no estava, però vull que facis una classificació de puta Espanya, puta França, puta Regne Unit i puta Estats Units. Uf. Potser En quin ordre els n'hi fiques? ha alguns que no ho dia, eh? Vull dir, això és... Sí. Uau. No, clar. França primer, Espanya, què més hi havia? Regne Unit? I Estats Units. I Estats Units. Amèrica. Sí. Doncs sí, Regne Unit i després Estats Units. Vale. Respectable. I La de tant. França no té sentit. O sigui, No, el de França no. Menys en França, eh? Que ara els he visitat. Per res. No... Víctor, però ets el primer que els odia.
Sí, sóc el primer que els odia, són uns fills de la gran Bueno. puta. I ho puc dir amb coneixement de causa. Bueno, Doncs les de Rapid Fire fins aquí. Ara passem a lo normal. ara passem a la tertúlia de veritat, o sigui, A la tertúlia, bona, a la de sempre. la bona. I és que començarem amb la Silly Season, que és una mica el que tenim ara. Hi ha com xitxa, o sigui, a veure, primer, tenim tots clar que la Fórmula 1 organitzant calendari són uns fills de la gran puta, no? Sí. Completament. Perquè ens fan estar, o sigui, ens tenen a l'estiu sense curses, ens foten un triple header i després ens deixen 2 setmanes sense cursa. Gràcies. O sigui, ara que... Hem de tenir en compte que aquestes 3 setmanes sense cursa és on havia de caure Rússia. també és veritat. Però, bueno, Aleshores, no haguessin estat 3. bueno, touché. Però són moltes. És igual. Jo m'estic avorrint, per tant, ara el que més xitxa dona és la Silly Season. Llavors passem amb la notícia devastadora pel món de la Fórmula 1. Se'n va un dels grans. Se'n va el GOAT. La cabra. El millor de tots els temps. El pilot més decisiu en l'últim any de la Fórmula 1. Nicolas Latifi. Què n'opineu? El trobareu a faltar? Ara ja és oficial. El trobareu a faltar? Aviam, és oficial que marxa de Williams. Exacte, jo anava a dir això. Hi ha un No de la seient Fórmula 1. hi ha un seient a Haas que l'ha arribat de tenir Mazepin. I Haas Potser- necessita calés. A lo millor Hamilton es retira a final de temporada i Mercedes T'imagines? doncs, necessita un substitut a l'altura i agafar Latifi. Vull dir, no em sorprendria. No em sorprendria. Latifi i Mercedes 2023 estem aquí... Que no passi com amb els punts a Williams, que ho fa abans que Russell, eh? O a la Sí, mateixa sí. cursa. Amb la victòria. Sí, ha demostrat que el Russell, ja et dic, va aconseguir punts abans que ell, per tant. Crec que Sí, això ho és que- explica tot. Factos. Latifi és un tio que ha decidit un mundial i ell només tenia 7 punts. Imagineu-vos el que pot fer amb un Mercedes. Uau. Bueno, llavors, jo, aquesta pregunta va més dirigida al Jordi. Digues, Això perdona. de Latifi, Jordi, a tu et fotrà que flipes. la Exacte, això és el que anava a preguntar. feina. O sigui, Et trobarem a com si faltar. marxa... Se t'acaba una Et part del trobarem a xollo. Ara, l'any que ve, veurem que va tenir voltes de cop per 100.000 seguidors. No, home, no. No, home, no. Jo crec que no acabarà mai aquesta broma amb Latifi. Sempre el tindrem com a últim recurs. Però sí, se'l trobarà a faltar. Els memes no s'acaben mai. O sigui, a veure, Sortirà algú altre, sí, al final. sí. Sí, i tant. Segueix estant Lance Stroll, que és com que va més per la Vagini, però segueix sent un paquet. O el Sonoda, inclús, que Sí. et dic, vull dir, que 2x3 també està al mur, saps? Vull dir, O I Mick Schumacher. poc es parla, de Tsunoda, que sempre estan lius. sí. O sigui... Llavors, així, continuant amb aquestes preguntes, una que m'ha vingut al cap és, així de primeres, quin pilot creus que pot emplenar aquest buit que deixarà ara a la teva compte de memes, que deixarà Latifi? Ja et dic, jo tenia pensat Sonoda, però vés a saber, és que jo al Sonoda no li veig molta continuïtat. És a dir, sí, està allà al Fatauri, però per què? O sigui, no pujarà mai a Red Bull, no crec que té talent perquè algú es fixi en ell i el fitxi, jo què sé, rotllo McLaren, un equip d'aquests, saps? Mm. Llavors, no sé què fa allà. Vull dir, està allà per Honda, suposo, i sí, o sigui, té talent d'estar en Fórmula 1, però no més, no O sigui, més al Fatauri. A Tsunoda li veus un any més. Sí, hi veig un any més. Bueno, de fet ha renovat. Sí, Per això, Sí, el veus sí. un any més i ja està. de fet, Tsunoda precisament era el següent tema que teníem pendent a la tertúlia, de la seva renovació, i vull lligar-lo amb el tema de la Silly Season amb tot el merder que ja està havent entre el PIN, el Fatauri, que si Gasly pot anar, es rumoreja que Gasly podria anar al PIN, si el PIN li busca substitut al Fatauri, li veieu sentit aquests rumors? Qui creieu que pot acabar anant al Fatauri? Té lògica el que estan fent els dos equips? Això que dius ara de que el PIN li ha de buscar el substitut no ho he escoltat encara. No, O jo sigui, tampoc ho sabria. No. El que sí que sé és que el PIN de cop ha baixat de la llista aquella de 50.000 pilots, ara només hi ha 6. De fet, vinc a dir-vos per què podria tenir lògica això de que el PIN li busqui substitut a Gasly com a condició, i és que
què pintava Colton Herta a uns tests amb el pin? Amb qui el posaven, en teoria, qui l'anava a fitxar era el Fatauri. No? No és com raro, això? Què opineu? Sí, no sé. Jo crec- Jo crec que jo- el que està fent el Pi no té sentit. Jo crec que potser comptaven a Merta com un possible substitut d'Alonso. Sí. O sigui, al final, si tenien una llista tan llarga, Tu, potser Jordi, era un de la llista. com a El team substitut principal... d'Alonso era Piastri, fins que després va haver-hi Clar. el lío aquell, Sí. però... De... No sé, jo sincerament m'estic fent un lío amb tot això. O sigui, jo crec que Gasly acabarà al PIN. O sigui, si no aquest any, doncs el següent o d'aquí 2, o el que sigui. Però el Fatauri, no sé, al ser una acadèmia de Red Bull, el seu seria que posessin algú, però clar, és que no hi ha ningú que diguis, uau, És que, què fas, Darubala? Iwasa? no. És que, Clar, clar, Llavors, Llavors, que- hauries de fitxar algú que sigui team leader, perquè el Tsunoda no faràs, o sigui, no serà el pilot número 1. Llavors, és que- doncs, potser hagués estat l'any de pujar Juli Vips. sí, si no hagués... Però tampoc té... No sé, jo tampoc li veig allò. Sí, però era el millor de l'acadèmia ara mateix. Sí, Ja, però Per això ho aquest dic, any o sigui. no ha tingut el millor dels anys, tant a dintre com a fora de pista, i, bueno, no I sé si d'això s'ho mereix. coneixent el teu perfil formatiu, Jordi, ara aquestes preguntes, bueno, o sigui, són molt subjectives, no estàs dins de l'equip, no saps les condicions, però si fossis team principal tant d'Alfa Tauri com del PIN, quin pilot contractaries en cadascun dels casos? A Era veure... Leclerc. No, o sigui, siguent No, realistes... Això, sent siguent realistes amb el que hi ha. Vale. clar. Jo fitxaria a Gasly per fer un equip totalment francès i així tothom doncs, pot odiar-lo a ells. Bé, Um, després, el Fatauri jo el tinc més complicat, però jo fitxaria un pilot, ja et dic, amb experiència. O no en plan tipus 30 anys, però en plan 25, alguna així. Llavors, està De Vries Nick per de allà, Vries, per jo he exemple. vist, sí. que o sigui, no és tan jove com la gent pensa. No. Vull dir, ho va fer extremadament bé a Monza i jo crec que, per què no, donar-li una oportunitat. Ni que sigui un contracte d'un any i a veure què fa. De Vries el problema no és que si no m'equivoco, és Acadèmia Mercedes. Ell. Sí, El seu però, no seria amb Williams, potser més fàcil? sí, però mira, Piastri també era Acadèmia Alpine i Sí, ha acabat on ja. ha acabat. I Albon Sí. era Acadèmia Red Bull i ja està Williams, que Exacte. està Mercedes. Bueno, Això- de fet, encara és de Red Bull. Ell porta el logo de Red Bull. I jo Clar, us, clar, jo us per anava això. a dir una altra cosa. Amb el que li agrada a Red Bull pujar a joves, això seria, jo crec, el cop d'efecte final al PIN. No intentareu fitxar Duhan? Ja seria... Estaria molt bé Duhan al Fatauri. Seria graciós, com a mínim. És una opció que m'agradaria contemplar. Jo banco a Duhan, vull dir, a mi m'agrada aquesta opció. A mi també m'agrada molt. I de fet, segurament, jo jo em mullo. Vosaltres, Aleix, Adri, si us voleu mullar també, jo fent el mateix exercici que fa que li he preguntat al Jordi, sobretot si tingués el poder de decisió al PIN, jo no m'ho pensaria. Perquè a Duhan, el que li he vist, no ha tingut un any regular, però és un tio que té 19 anys, i el que li he vist, sense ser un nivell tan bèstia com Verstappen, però l'he vist una mica aquest mateix esperit, que li veus que té alguna diferent, li falta madurar, però Verstappen al final ha madurat estant a la Fórmula 1. Va arribar a la Fórmula 1 que tothom deia que si és un boig, que si no canviarà mai, i a la que va acabar de madurar, o sigui, és un tio imparable. Llavors, si tu de veritat creus en la teva acadèmia, jo, si fos el PIN, per exemple, fitxava a Duhan i a lo millor sent el Fatauri també m'ho pensava al fer aquest moviment. Crec que aquesta ha estat la menjada de polla més gran que s'ha fet sobre algun pilot de Fórmula 2. Almenys en aquest programa. Menjar de polla, no sé, tampoc m'ha semblat per tant. Home, Bueno, no sé, ha estat un comentari, una opinió... Víctor, que és broma, no t'enfadis. Jo a Duhan no el veig molt verd. Molt verd. O sigui que pot arribar-hi fàcilment, però dona-li un any o dos més. Sí, a veure, jo crec que és un pilot que promet molt i probablement dels joves que hi ha ara a Fórmula 2 és un dels top, diguem-ne, no sé, 3-4 en quant a talent.
I clar, aquest any, o sigui, estava el seu rookie year a Fórmula 2 i ho ha fet, jo crec que ho ha fet sorprenentment bé. Però sí que és cert que jo li donava un any més a Fórmula 2 a veure què tal fa i a veure si pot guanyar el campionat. Jo crec que l'any que ve el campionat de Fórmula 2 estarà molt lluitat entre Doohan, Vips, si es posa en sèrio, i Pourchaire, que ja li toca, Ja li toca també, sí. perquè també és un que hi havia molt de hype i aquest any, doncs, És veritat. Sí, però Porcher és francès, per tant, si ho guanya Ja. millor. Però, Ja. i Dennis Hauger, què? jo Dennis Hauer el veig molt sobrevalorat, moltíssim. Sí, Jo crec que a Fórmula 3 ho va fer bé, sí, però estava en Prema i Prema en aquell any va... O sigui, anava bastant bé, per dir-ho així, era un bon equip. I històricament ja ha sigut un bon equip Prema. I bueno, sí, va guanyar Fórmula 3, però sí que és cert que Doohan també i estava a punt. veus alguns dels que puguin pujar de Fórmula 3? Per exemple, a mi un que m'ha sorprès molt al seu final de temporada és Oliver Berman. Veus algun d'aquests amb possibilitats de fer com Piastri i guanyar el Rookie Year? L'Oliver Berman ha tingut com una carrera abans de Fórmula 3, no sé on estava, però ho va guanyar tot. No sé on ha sortit aquest home, però És un nen sí, també, no sé si té 16 o 17 anys, també és com... sí. Jo no, a veure, no soc un És que ojeador és aquí. més petit que nosaltres, eh? Home, És fort. Home, Duhan també. Duhan que tu, que jo diria que no. Sembla politoxicòman. O sigui... és broma, No, però... Bueno, perdona, que t'hem tallat, Jordi. Sí, perdona, sí. No, anava a dir que jo sí veig alguns talents i tal, però no sé dir, ostres, no, aquest Clar. l'any que ve guanya, l'any que ve puja a Fórmula 2, l'any que ve guanya tal, no sé, no tinc idea. I... Una Digues, pregunta digues. més. Això nosaltres ja ho hem parlat, però tinc la curiositat de saber què penses tu. Què creus que passarà amb Drogovic? Jo crec que està allà per quan se'n vagi Alonso, però clar, la gent, o sigui, el Drogovic es deu pensar que Alonso estarà, jo sé, un anyet, 2 anyets, però Alonso es pot estar 4 o 5 fàcilment, saps? Alonso té 3 anys en el contracte. Vull dir, 3 anys i aquest home està boig i potser corre fins als 45, saps? Llavors, no sé, jo crec que no tenia més portes. Vull dir, és l'única que se li va obrir i va dir, bueno, o em fico aquí o em fico a IndyCar. I si jo fos ell, jo m'hagués ficat a IndyCar. Perquè hi ha rumors que tenien un contracte sobre la taula d'un equip top d'IndyCar amb 3 anys de contracte i va decidir agafar aquest rol de no sé què és, en plan, no sé si és test driver o reserva, no sé què és. Sí, potser Sí, les dues combinades, reserva, em no? sembla. Em sembla Val. que és els dos rols. Jo aleshores, jo plantejo, no pot ser que sigui per substituir el propi Lance? I que se li acabi el seu contracte vitalici? No crec que passi això, Però bueno, és a saber. És que al final Lawrence, com a americà i empresari que és, li importen més els diners que la família, segurament. Per això ho plantejo. No sé jo, Bueno, jo crec que si li emportessin més els diners... Ja fa temps que no estaria... Hauria estat una temporada. Jo és un plantejament que tinc. Ara que parlàvem d'Aston Martin, vull aprofitar el moment per canviar de tema i parlar d'un aspecte que fa 17 anys, avui dia que estem gravant, que va passar. Segur que sabeu de què us estic parlant. I tant. De què estic parlant, Adri? El nanocampeonato. Avui fa 17 anys, pels que escolteu el podcast, diumenge va fer 17 anys, del primer campionat de Fernando Alonso. Primer, Jordi, vull començar per tu, després vull fer com un review de la situació, la trajectòria d'Alonso, de l'Aleix i de l'Adri, ja ho sabem una mica a través dels podcasts, però tu, Jordi, vas començar a ser fan d'Alonso, et vas baixar... Sí? Sí, però no tant d'hora, Vaig començar el 2010 i des d'allà. Bueno, sí que és cert que em vaig saltar alguns anys, tipus des del 2015 fins al 17, crec, que no ho vaig mirar, perquè era de pago i ho vam posar de pago, vam deixar de fer-ho a TV3 i vaig dir passo. I ja està. I després em vaig tornar a enganxar més tard. Però sí, vaig començar el 2010, sí. O sigui, el 2... I pregunta que no t'hem fet. O sigui, tu eres fan de la Fórmula 1 abans, no? O sigui, des de més petit, però el 2010 et fas fan d'Alonso. No, vaig començar veient la Fórmula 1 el 2010 vale. i em vaig fer fan d'Alonso. Et fas... Vale. O sigui, et fas fan d'Alonso i de Ferrari alhora, per tant. Sí, exacte, d'aquí ve, sí.
Llavors, això es pregunta per tots. Simplement, ara que comentàvem és pregunta ràpida i fàcil. Ara que comentàvem lo d'Aston Martin, creieu que Alonso es retirarà amb algun mundial més? Sí? No? No. Jo tampoc ho crec. Aviam, el meu cor diu que sí. El meu cap diu que també. No, no. No, Val. no. Llavors, també, agafant Alonso com a fil conductor, anem a parlar de l'últim de tot, que també és un tema molt present aquesta temporada, que és de Ferrari. Jordi, parla'ns de la teva experiència com a ferrarista, en general. I després ja entrarem en aquesta temporada, amb els memes, tota la pesca. Per fer-ho curtet, és horrible i no li recomano a ningú. O sigui, L'Aleix t'entén, que és ferrarista també. Sí, Sí? també. Sí, és un sofriment continu cada cap de setmana i no és en plan aquest any, és cada any. Vull dir, Creus que és més un tema de falta de talent? Falta d'organització? O és mental? De que hi ha com un... No sé, així, per posar un exemple que és just el contrari. Així com el Real Madrid pot tenir una puta merda d'equip, que mentalment no saps com acaben guanyant la Champions, que aquí és al revés. Pots fer-ho quasi tot bé, que com quan arriba l'hora de la veritat es fan merda a sobre. Què creus que és? jo crec que és això que l'exemple del Real Madrid, però justament al revés. És com... O sigui, jo m'he anat a pensar, per exemple, a Espanya, de l'Eurocopa del bàsquet, Sí. que no tenia un equip realment realistament per guanyar, i va guanyar, és perquè li va posar collons i, no sé, té com un plus que els altres equips no tenen, però que no és en plan a l'estil de joc, és com mental. Jo crec que Ferrari és justament al revés, perquè... Això, i perdona, que també hi havia Lorenzo de Albacete, Sí, Albacete. Però no creus que... O sigui, jo el que veig és que falta també un lideratge com la Copa d'un Pi. També, O sigui, també. Mattia Binotto no pot seguir més enllà. Opinions sobre Pelo que Di torni a Pene. arribar bene. O Opinió... sigui, tu com a ferrarista no tens ganes d'anar a tallar-li el cap? Ala. Sí. No, a vegades sí. O sigui, no arriba a aquest extrem, però, en plan... Jo crec que sí que al final d'aquesta temporada t'hauria de deixar-ho i provar alguna altre. No sé, ja van molts anys. Sí que és cert que l'Irriabene m'agradava més, però a l'època d'Alonso també hi havia el Domenicali i després hi havia un altre. Tampoc per mi eren... És que van indejant tot de l'era Schumacher. Ja. És que tothom té aquesta enyora, o sigui, aquesta... Saps? Vull dir que mires al passat i dius, hòstia, com hem passat d'això aquí, no? Llavors, Sí, no, com quan vam passar de Guardiola al Tata Martino. bàsicament. Arribavent és el que havia estat a Ducati, no? No. És que no hi havia un team principal de Ferrari que abans havia estat a MotoGP? Ni idea. Jo crec que sí. No sé. Podria ser. Espera, anava a tirar una pregunta abans. Llavors, sí, la pregunta és, coneixent el mercat que hi ha, que hi pot haver, o d'altres personatges que ara mateix estiguin fora de la Fórmula 1, llavors per quin team principal tiraríeu? Seguiríeu apostant per algú de la cantera de Ferrari, algú que no coneixem, un nom que surti així al no-res que està a Maranello, o apostaríeu per algú de fora que aportés alguna diferent? Home, jo crec que en un moment d'ara en el que tens el Leclerc i Carlos possiblement al seu prime, el seu seria jugar-te-la amb algú que sàpigues que té experiència. No apostar per algú nou. Clar. No apostar per algú que sigui el seu primer any portant un projecte gran. No sé com ho veus tu també, Jordi. Jo estic d'acord. Vull dir, al cap i a la fi se l'han de jugar. I jo, sincerament, no conec el mercat aquest de team principals, no conec gent. Però... Jo abans ha sigut una palla mental, però em fliparia i que de cop i volta, no sé, Toni Cucaraella. alguna merda d'aquestes. Em faria molt Qué bonito. Qué bonito, no?
Llavors, Ver un espanyol controlando Ferrari. llavors això és tot. No, Tema... ja està, ja tinc el nom per portar Ferrari. Tens el nom? Roldán Rodríguez. No, home, no, tio. Seria el Per això... millor. No, home, no. Per això m'hi poso jo. Ara, amb el format que tindrem avui de podcast, la tertúlia ja està, també la fem curta, i ara passem a una secció on volem conèixer millor com és el Jordi, com és també la ment pensant darrere dels memes de Bater i Voltes. I doncs res, no tenim cortineta preparada, o sigui que posaré una secció. Mira, aquí, quina cançoneta de secció us agrada més, Adri, Aleix? Fica el random, la primera que trobis. La primera que trobi, pues, Sí, endavant. a la cortineta de secció i a l'entrevista. Primer, Jordi, volem aprofundir en la teva vida personal / professional, i és que almenys jo vull que ens expliquis amb calma, amb detall, com és el teu rol de management. Ja ens ho has explicat una mica abans, però no sé, alguna cosa que hagis hagut de fer aquesta setmana o coses que tinguis pendents de cara a les següents setmanes de tasques que tens dins del teu equip de la universitat es diu Fórmula Universitària, la Lliga? Pues sí, bé, no sé fins a quin punt és confidencial la informació Hòstia. i no sé fins a quin punt puc parlar d'això, però jo diré 4 coses. Bueno, tu explica el que creguis, vull dir, Sí, no et volem posar en endavant. un compromís de... No, tampoc és I això. si ens vols donar una exclusiva, també Home, pots. encantadíssims. Però... Bé, sí, hem començat la temporada aquesta setmana. Llavors, gent com jo, que som de primer any, que hem d'entrar a l'equip, doncs ens hem d'acostumar diguem-ne, a l'ecosistema de l'equip, com funciona, la gent, etc. Llavors, hem estat fent presentacions de cada secció, explicant què fa, els objectius d'aquesta temporada, etc. Llavors, ja et dic, o sigui, treballar en si no hem començat encara perquè ens estem adaptant, però ens hem planificat, diguem-ne, a la primera part de la temporada, què volem fer en la secció de management, o sigui, quins dies ho volem tenir fet, etc. I després ens hem repartit la feina entre els 4 que som. I doncs això, vull dir, no us puc dir què he fet més aquesta setmana perquè no hem començat a tocar coses encara. Vull dir. Bueno, per cert, aquesta part la condueixo jo, però Adri i Aleix, si us van sorgint preguntes sobre com funciona la fórmula estudiantil i tot, pregunteu. No, si ens vol explicar també com funciona directament la fórmula estudiantil. Sí, per què no? Una mica per la gent que no ho conegui, quina és la idea, el concepte, com són els cotxes, on correu, quins circuits correu i tot això. Bé, doncs és com una lliga, no? Una lliga, en plan, com una competició en la que universitats arreu del món, no només a Europa, doncs construeixen un cotxe des de zero, que ja té 3 categories. Pot ser de combustió, elèctric o driverless, que és sense pilot, completament autònom. Llavors, bé, tu construeixes el cotxe que vulguis i tal, i després a l'estiu te'n vas a les competis, que es fan, ja dic, normalment són a Europa i nosaltres anem a Europa perquè no tenim ni pressupost ni tenim ganes d'anar-nos a Austràlia, per exemple. Llavors, has de fer com uns exàmens per entrar a aquestes competicions, demostrant que tens el nivell per estar-hi i ja està. I, per exemple, nosaltres l'any passat vam anar a República Txeca, vam anar a Alemanya i aquí a Espanya també es fa una, que normalment és a Montmeló, però aquest any no s'ha pogut per uns lius i es va fer a Castellolí. I aquest any potser anem a unes altres, vull dir, depèn dels quiz, depèn de quins entrem i quins no. Qui organitza? O sigui, és una organització independent o hi ha alguna organització de motorsport més gran al darrere? Alguna companyia o que no sigui de motorsport, alguna universitat? O sigui, bé, que jo sàpiga, és en plan independent. L'organització que lidera bastant és Formula Student Germany, que és la competició reina, diguem-ne, que és la que posa com les bases i tal,
però darrere doncs, hi ha molt... El sector del motorsport, hi ha molts sponsors, moltes marques de cotxes, etc. De la indústria, moltíssim, que tenen, bueno, estan involucrats d'alguna manera o altra. No ho sé dir exactament perquè, no, et dic, sí, he començat fa 5 dies i tampoc sé del tot com va, però sí, no sé, crec que o sigui, no hi ha un òrgan així que ho decideix tot, sinó que bé, cada competició fa una mica el que el que volen, però sempre hi ha com unes bases Suposo que estan que... Perdona, Digues. perdona la pregunta ignorant que faré. A quina uni representes? A la UPC, a la facultat d'enginyeria, que es diu EdShape, Vale. hi ha Sí. un equip. Però Um, heu de ser tots estudiants de l'OPC o, per exemple, nosaltres a l'OAB, si volguéssim ficar-nos, podríem? Podria. De fet, nosaltres, o sigui, bé, no estem a l'EdShape, però també hi ha membres de l'equip de Telecos, per exemple, que és una universitat que hi ha una mica més amunt. Hi ha gent que ni d'industrials ni de Telecos, hi ha gent que està fent dades, per exemple, enginyeria de dades. Però sí, crec que, o sigui, realment qualsevol podria entrar, però nosaltres, per exemple, volem que sigui gent de la universitat i tal perquè ho té a prop, ja sap com funciona tot en general bé. Clar. És el que fem. un tema que, bueno, és com una reflexió barra pregunta. Suposo que també es deu muntar això i deu haver-hi companyies d'automobilisme darrere, perquè suposo que els interessa formar-vos a vosaltres ja començant com creant la vostra pròpia empresa, no? Suposo que de la fórmula estudiantil moltes empreses d'automobilisme van a pescar gent, no? Sí, és literalment el que acabes de dir. No només, o sigui, empreses d'automoció, hi ha empreses d'enginyeria, del sector de la indústria, etc., que estan ficats ja sigui directament com a sponsor o indirectament, jo què sé, com a... Supplier o qualsevol cosa. Exacte. Llavors, sempre tenen l'ull ficat i moltes vegades, doncs, acaben fitxant algú Mhm. i algun membre de l'equip doncs, acaba fent pràctiques a aquella empresa o el que sigui. I això està també molt bé perquè t'obre les portes al món professional, per dir-ho així, et dona com un empujón, saps? Val. I la gent de Montlau Motul, per exemple, us va molt al darrere, no? El què? Bueno, La gent de Montlau, Montlau és, no? L'escola? sí, el tema que Montlau són mecànics. O sigui, és com Bueno, sí, és però al com final una hi ha altra molta gent part. d'enginyeria que acaba per la part de mecànica, saps? Per això ho pregunto. No tinc ni idea, la veritat. No, No, no. és que, Adri, això pensa que són aspectes... És com més complementari. El tema universitari va més a això, als enginyers, als Ja, directors. però dic, però hi ha molts que acaben per aquella branca, per això preguntava, saps? Potser sí, però no, sí, potser acaben junts a un lloc, però no... Però pensa que són dos vies diferents d'entrar al motorsport. Ja. Llavors, amb això que dèiem dels sponsors, no sé si tu ho sabràs o no, però vosaltres us patrocina Cupra, és així? Bueno, Cupra barra Seat, no? Sí. És el main sponsor d'aquest últim any. I en quin sentit us ajuden? Bé, o sigui, ja us ho dic, no puc... No sé fins a què puc parlar, però una de les grans aportacions que fa és ens deixen cotxes per anar a les competicions, perquè, bé, evidentment, a Germany o Clar. sigui, no hi anem amb avió, perquè el cotxe també s'ha de portar, llavors anem amb cotxe, I un ens remolc. portem el remolc o amb furgonetes, el que sigui. I llavors aquest any doncs, ens han deixat Cupres per poder anar a les competicions i la veritat és que s'aprecia moltíssim. Home, Seria molt bé. molt guapo que poguéssiu anar amb el mateix cotxe. Amb un cotxe? No, amb el vostre, No, tio, amb el que amb el vostre competiu. cotxe. Rotllo, tipus, el xaval aquest que va treure en Fórmula 2 a la República Txeca o por ahí. Sí, per Fer el l'autopista, mateix. sí. Ah, bueno, sí, però només hi ha una. És un monoplaça, només. Clar. Doncs que vagi el pilot. Si el La resta és de rebentes... casa. Home, si el rebentes de camí, doncs adeu a la Sí. cursa. La bateria no aguanta. Esteu a la categoria elèctrica? Sí, estem a l'elèctrica i a la driverless. Que guapo. I com va això d'un monoplaça sense pilot? Doncs et dic, és un sistema autònom. Abans teníem dos cotxes, un que era elèctric i l'altre que era completament autònom. Llavors, aquest últim any el que s'ha fet ha sigut fusionar els dos
Vale. i fer-ne un que sigui tant elèctric com autònom i puguis conduir-lo, o sigui, amb pilot i sense pilot. Llavors, a la competició hi ha proves que són amb pilot i proves sense. Llavors, el bo de tenir un cotxe és que pots participar a les dues i, en plan, és com la meitat no diré de cost, perquè no acaba de ser del tot cert, però sí que ho tens tot allà junts, saps? I això ajuda bastant. Espera, el següent tema era... Hòstia, se m'ha passat. Val. Sí. Sí. Mentrestant, si vols, faig una pregunta jo que m'ha vingut ara. Sí. El tema del pilot, com ho feu? Com el trieu, rotllo? Feu els tests del PIN o teniu vosaltres... Ja teniu alguns fitxats i voleu ja anar per algun en concret? Normalment el que es fa, no sé si aquest any serà el mateix, però se'n va... O sigui, la gent que es vol presentar com a pilot ho Vale. diu, i després aquesta gent va a un circuit de karting i tal, i qui fa els Sí. temps més competitius, doncs prova el cotxe, i una vegada has provat el cotxe, doncs qui tingui millor feeling o qui doni millor, diguem-ne, com es diu, feedback del cotxe, doncs acaba sent. Però normalment, o sigui, no hi ha un pilot només, ha d'haver-hi mínim entre 4 i 6 pilots. O sigui, mínim 4 i màxim 6. Vale. Sí. Llavors, O sigui, literalment feu els tests del PIN. sí, Resumit és així. sí. Jo estava pensant ara, hi ha cap mena de remuneració o algun premi per guanyar el campionat o fer top 3 o alguna Sí, cosa de l'estil? sí, evidentment que hi ha premis, però sincerament això ja no tinc absolutament ni idea de com va. Però si guanyes la competi, evidentment t'emportes alguna cosa. Sí. I és una altra pregunta ignorant també, perquè no en tinc ni idea, de veritat. També teniu túnel, en plan, sé que costa una pasta els culls de l'hòstia, però també podeu jugar al tipus un túnel de vent o alguna cosa d'aquestes? Per provar el cotxe o com ho feu? A veure, jugar podríem, però Clar. no tenim... Ja no, sí. Sí, es fa més amb simulacions, Vale. crec, però sí. O sigui, crec que és la mateixa filosofia que la Fórmula 1, no? Al final. Ok. Vale. I... Víctor, ja et passem a tu, Víctor, que t'estàvem fent temps. No, bé. O sigui, ara ja tinc de fet les dues següents preguntes. La primera és, ara ja més enfocant-ho amb tu, per exemple, per ser concrets, ens pots dir, dins del teu rol general de management, suposo que també us repartiré, com ja ho has dit, us repartiu una mica tasques més concretes. Quines seran les teves principals dins de l'equip de management? Bé, jo portaré el tema tresoreria. No facis un Bárcenas, si pot ser. No. Després també m'encarregaré dels vinilats, que és en plan la livery, Sí. Hòstia, com posar els sponsors allà enganxats, tal. Mola, Què més? Si vols ficar la moraneta, pots, també. Mitjà de comunicació oficial. Sí. I després hi ha petits projectes que s'han d'anar definint, o s'estan definint ara, que s'han d'anar fent a poc, que, bueno, ja... Això ja no ho diré. Ja Cosites. sortiran. Ja sortiran. Digues, si tens alguna pregunta prèvia, perquè la que faré és com per passar al següent bloc temàtic. És la que anava a fer jo també, per passar al següent bloc temàtic. Vale, doncs ja la faig, vale? Perquè... Sí, clar, tu que ets el que porta. Vale. I és que el següent bloc temàtic és per acabar més en concret la compte de Twitter de Battery Voltes, i és, ara que parlàvem del teu de l'ambient més professional, és si has tingut alguna oferta per ser CM d'alguna cosa. Perquè ara, avui en dia, que es busquen community managers que facin memes, que dominin bé aquest tema, és si has tingut alguna oferta o se t'ha plantejat alguna cosa així. Sí, una vegada em va escriure un noi dels Estats Units que té una compte en plan... No de Fórmula 1, però en plan d'esports en general. També de Fórmula 1 una mica. I em va dir que... Bueno, no, realment no, no em van oferir ser CM d'algú, sinó em van dir fer com un rebranding de la meva compte
perquè complís la seva línia, i a canvi, o sigui, em va dir que tenia contactes amb Red Bull i tal, i que potser em podria abordar a curses i tal, però jo vaig dir que no, que se'n vagi a la merda, perquè sí, sí, és el meu projecte, bueno, projecte, és com el meu hobby. Clar. Anar a curses, la veritat és que me pela moltíssim, i no sé, vull dir, no canviaria aquí la meva compte, saps? Clar. Ja. No té sentit. Però si un Williams et vingués i t'ho agafaries? No sé, perquè això comportaria... Bueno, seria... O sigui, no tindria sentit que m'ho diguessin a mi perquè no tinc experiència de res. O sigui, necessites en plan, un grau en màrqueting o no sé què hi ha per allà, però... O sigui, no estic com qualificat, per dir-ho així. Ja. No sé, però experiència al final tens una compte amb 220 i pico mil seguidors, saps? Vull dir, això també ho Això mira. ja... Clar. Ja, però... O sigui, jo crec que agafaran abans algú que té 220.000 seguidors que nosaltres, que com a periodistes, una de les sortides és community manager. A dia d'avui t'agafarien abans a tu. És així. Jo crec que no. Sí. Bueno, jo crec que no, però... No sé, a veure, és que també depèn molt del perfil que busquis. Perquè clar, depèn de quines empreses que has de fer comunicació corporativa, no busquen algú que faci bons memes, saps? No, però a la Fórmula 1 actual, tu mires les comptes de Twitter, Sí, segurament. saps? Vull dir, el like by Pierre Gasly el sap tothom, saps? I el fa servir tothom a la Fórmula 1. Clar. Bueno, doncs passant dins de Twitter, Aleix, em sembla que toca a tu el segon bloc temàtic. Ja farem, Sí. ara farem preguntes més concretes sobre això. Sí, una mica més del personatge de Battery Voltes. Per això et volia preguntar una mica com va ser el moment en què tu fas un meme, com pot fer qualsevol de nosaltres, i dius, el penjaré a Twitter amb una compte nova. Bé, és que la compte inicialment no era memes, era una compte, doncs ja estic per debatir Fórmula 1 i tal, perquè jo, o sigui, era tipus quarantena i tal, quan me vaig crear, i m'avorria mentre mirava sessions, i em vaig crear una compte de Twitter, només de Fórmula 1, per poder, doncs això, mirar les coses, tal, parlar, el que sigui, Sí? i llavors penjava el típic meme de tant en tant, i veia que doncs, a la gent els agradava més els memes que les meves opinions, llavors vaig anar enfocant a poc i així doncs va acabar sent completament de memes. Vale, perquè el nom com a tal de Battery Voltes d'on el Sí. treus? Pues que se'm va acudir un dia, literalment. O sigui, no té molt de secret. O sigui, Mirant... estàs, la típica que estàs sentat cagant i et ve al cap la idea, no? Sí, sí. Ja. A mi no em sortiria això. I després, com a... Així els top, aquests que recordis que diguis, collons, amb aquests memes, si hi ha un o dos en concret, amb aquests memes em vaig començar a fer viral. Ja era cosa important, això. Mm. Buah, és difícil perquè n'he fet tants que de veritat que no... O sigui, no sabria escollir un. Sí que n'hi ha un, per exemple, que quan vaig estar al podcast del Vèrtex també vaig comentar. No sé si els coneixeu. Sí, Sí. És un del Will Buxton, de Drive to Survive, que és com... Vaig penjar un meme d'aquest pavo dient una cosa completament òbvia, que és, o sigui, la gràcia del meme, no? Que, bueno, i després es va començar a viralitzar, tothom va començar a penjar més memes amb aquesta plantilla, el que sigui, fins a tal punt que li va arribar el periodista com a tal, em va escriure el que sigui, Ostres. i després va arribar a tal punt que una persona va portar un cartell a un gran premi amb el meme com imprès. Llavors Vale. em vaig quedar flipant. O sigui, tota la plantilla i tota la idea és teva. Sí, Hòstia, És un dels memes de la temporada. Ets conscient, no? Vull dir... tranquil·líssimament, sí. I que ha donat la volta al món. mm. Volia preguntar-te ara, a part de... Ara has comentat Will Buxton, t'ha arribat mai que algun pilot t'hagi dit alguna cosa per algun dels memes o que t'hagi arribat que l'han vist? No, directament no.
Jo imagino que, o sigui, amb el temps que estan a Twitter i a xarxes i tal, algun n'hauran vist. Però interaccionat i tal, no, això no m'ha passat mai. I amb escuderies? Tampoc. Tampoc. És que seria graciós que de cop un dia et ve Mercedes i et diu tu, el meme m'ha fet gràcia, el puc penjar, saps? Sí. I està Gasly veient els memes del compte de Twitter. No, Gasly segur que els ha vist tots. Segurament, però no ha fet el like de by Pierre Gasly, eh? No l'ha fet, no. Has fet ja algun meme? És que no ho sé, perquè no em passo tantes hores a Twitter. Amb el que ha sortit de Gasly, de lo de la seva posició favorita? No vaig fer-ho perquè vaig dir, bueno, potser és una mica... saps? D'això, Ja. però no vaig fer-ne. A més, tampoc no tenia, en aquest període no tenia temps de... O sigui, no estava molt ficat en les xarxes, per tant no vaig veure Vale. tant el temps. Llavors, Bueno, és que la situació en si ja era un meme, també, o sigui... Sí, El vídeo en si. Jo ara t'anava a fer una altra pregunta, ara que parlàvem de memes concrets. Abans n'has explicat un, i és si ara et ve al cap algun altre meme pel que t'hagi enfonat, o pel que hagis rebut molt hate. No, en concret no, però ja et dic, sempre hi ha el típic, no? Vull dir, al final, jo el que no puc fer és penjar alguna que li agradi a tothom. Sempre hi haurà algú que dirà, hòstia, no sé Clar. què, no m'ha agradat, o estic en desacord, el que sigui. I al final sempre surten més els que estan en contra que els que estan a favor, els comentaris, dic? Llavors, com que sempre hi ha el típic que critica, però m'és igual, jo sincerament no em llegeixo els comentaris perquè sempre em trobo gent d'aquesta i em posa de mal humor i llavors pues, passo completament ja. O sigui, t'és completament igual, no? Sí. Ben fet. I com una pregunta més, els nois de What the fuck Fórmula 1 es diu així o Bueno, What if crec que és Fórmula 1? em sembla que el nom real és What's the First One o alguna així, però clar, Tota la meva vida ha estat What the fuck Fórmula 1. sí, és amb el que juguen. Però com va el Fanatec que vas guanyar més? Sí, bueno, vaig estar... Tenia com un concurs que si posaves un hashtag i tal, doncs entraves. I qui feia el millor meme, entre cometes, doncs li donaven un premi. I vaig guanyar un d'ells, llavors em van enviar un Fanatec, que és com un volant, per jugar a l'ordinador i tal, amb el joc de la Fórmula 1. Està molt guapo. El que passa és que jo ja en tinc un i si el volgués canviar no podria perquè no són compatibles, per dir-ho així. O sigui, els pedals amb el volant no són compatibles, per dir-ho així, entre diferents marques. Llavors no em servia res. Llavors la vaig acabar venent i ja està. Per tant, no sabem com va. No sé, ja no el tinc. Si clar. vaig tenir un rato, o sigui, vaig tenir un temps a l'estanteria perquè està guai, o sigui, mola, però no li tenia ús, per tant el vaig vendre. Li fots moltes hores al joc, o què? No, que va, ara segur que no, perquè ara no tinc temps lliure ja. Abans sí que li posava més, però... Nosaltres, tu Aleix el tens el joc, no? I tu el Víctor també. Jo no, jo ara no. Però tu jugues a la Seto. Però... Sí. Però clar, vosaltres li foteu hores. No gaire, Cada vegada menys, No sé per què, però cada vegada menys. Pensa que ara corrent i amunt i costa. Bueno, I tant. ara anem, com sempre, a la part que li agrada més a tothom i sobretot potser som nosaltres els que més ens agrada, Sí. Que és el Mundial de Preguntes. El Jordi tindrà l'oportunitat de respondre a totes, val? I llavors comprovarem que en sap més que vosaltres, vale? A més, avui he volgut fer les preguntes temàtiques. Vosaltres ja ho sabeu, però l'audiència no ho sap, que van sobre Nicolas Latifi, la cabra, el millor de tots els temps. Llavors, qui vol començar avui? Per tu, Jordi, és indiferent, perquè al final les preguntes són totes per tu, però... Que respongui a totes vol dir que respondrà després de nosaltres, no? Sí. Perquè si no ens està com ajudant. Sí, exacte. Podem fer servir el comodín del Jordi? Però en alguna que no sapiguem, diem... No, perquè res ens assegura que... Ja la sabia. No, i a part d'això, si ell la sapigués, clar, llavors ens hem d'assegurar que tu, Adri, presentes un altre podcast amb convidat
amb el que Ja. puguem tenir el comodín del convidat. Vale, Saps? vale. Más salió. Vale, pues no. Llavors, Pues no hi ha d'esto, vale. Començo jo, que no que has preguntat i no hem Vols dit qui començar tu? ho hem dit. Vale. Sí. Primera pregunta de la Free Practice, vale? A quina cursa va puntuar per primer cop a la Fórmula 1 Nicolas Latifi? Hongria 2020, Hongria 2021, Bèlgica 2021 o Silverstone 2022? Sí, és respondre jo ara? Primer vaig jo Primer Adri. i després tu. Vale. Torna a dir les tres primeres. Hongria 20, Hongria 21, Bèlgica 21. Sí, diré Hongria 21. Jordi? Sí, jo també. I és correcte. Un punt Vale. per l'Adrià, un punt pel Jordi també. Bueno, en realitat no participa, però... O sigui, no participa el que és el campionat, però un punt Però també. és correcte, És correcte. Aleix, següent pregunta. Som-hi. Amb quin pilot va disputar-se i va perdre el Mundial de Fórmula 2 l'any 2019? Mick Schumacher, Luca Giotto, Nick de Vries o George Russell? Lucas Giotto, Nick de Vries, George Russell i qui més? I Mick Schumacher. El de 2018. 19. 19. Per si no sapigueu, Nicolas Latifi és subcampió de Fórmula 2. No sé, et diré... Mick Schumacher? Tu, Jordi? Nick de Vries. I la resposta és Nick de Vries. Nick de Vries? O sigui, el tio que li treu el seient és el tio que li va treure el Mundial. Sí, exactament. Llavors, passem amb les preguntes de 2 punts, vale? Adri? Vale. Quin d'aquests pilots no ha compartit equip amb Latifi a la Fórmula 1? Hi ha un condicionant. O sigui, quin d'aquests no ha sigut company d'equip amb els dos competint a una cursa? És a dir, si un dels dos Vale. era pilot de proves, no compta. Vale? Vale. A. Un altre cop Nick de Vries. B. Jack Aitken. C. Robert Kubica. O D. George Russell. Ubica. Jordi? També. I la resposta és correcta. Següent. Aleix, Digue'm. quants punts té Latifi en la seva carrera esportiva? De Fórmula 1, vale? Vale. A, 0, B, 3, C, 5, D, 7. Em sona que 7. Jordi? Jo no tinc ni idea, però també diré 7. I la resposta és 7. 7 punts. I els va fer, Vale. els va fer tots la Vale. mateixa temporada, que és la temporada passada. De fet, he dit jo la resposta durant el programa. Exactament. Vale? Vale. No, ni m'havia fixat. I les següents són de dir... O sigui, ara veureu. Adri, Vale. quina d'aquestes afirmacions és certa? Hòstia. A. Latifi mai ha puntuat en 2 curses consecutives. B. Latifi porta més curses sense puntuar de les que va trigar en aconseguir-ho. C. La millor posició de Latifi en cursa és una 6ena posició. D. Latifi s'ha quedat 6 vegades a les portes de puntuar quedant 11è. Haig de dir la certa. Has de dir la que és veritat. Vale, et diré l'última. Latifi ha quedat 6 vegades a les portes de puntuar. Sí. La resposta és... Perdona, Jordi. Quina dius tu? Sí. A veure, el de que queda 6è tenint 7 punts és... crec que impossible, a veure. Sí, és impossible perquè tindria 8 punts mínim, per tant aquesta no. Pots repetir la primera i la segona? La primera és, Latifi mai ha puntuat en 2 curses consecutives. I la segona és, Latifi porta més curses sense puntuar que les que va trigar en fer-ho per primer cop. Jo crec que és la segona. Tu, Adri, havies dit la D. Mm. I la resposta és la B, la del Jordi.
Porta, Ai, no sé si porta, no sé quantes, 20 no sé quantes curses sense puntuar, i va trigar, no, o 30 i poques, i va trigar 27 o així, em sembla. Va trigar tot el seu Un gran primer rècord. mundial i fins a Hongria, que eren 10 curses, em sembla. I següent pregunta, Aleix, canviant la d'abans, quina d'aquestes afirmacions és falsa? Vale. M'ha fet gràcia escriure així, vale? The Goat ha estat provador a Renault, The Goat ha estat provador a Williams, Latifi ha estat provador a Racing Point o Latifi ha estat provador a Sauber. Quina és falsa? Que ha estat de provador a Sauber. Jordi? Jo també diria Sauber. I la resposta és correcta. Ara mateix Vale. tenim empat a 3 entre l'Adri i l'Aleix, vale? No, l'Aleix No, porta 5, 5. 5. 5, hòstia, Sí, porta 5, és encertat. veritat, perdona. He encertat la segona. True, la de 7. Vale. Aquesta és complicada i us donaré una pista. Bueno. En aquesta el seu és que el Jordi no perdona, estigui, no? exacte. Bueno, sí, és veritat. Aquesta és la de Fastest Lap. Fastest Lap. Vale? Qui és el primer que respongui? S'emporta un punt extra. Ok. Llavors, si de primeres no m'ho dieu bé, tinc una pista preparada, perquè tingueu una segona oportunitat, vale? Vale. En campionats sota el paraigües de la FIA, quantes curses ha guanyat Nicolas Latifi? $12. No? Adri, tens... 7. Acabes de dir 7? Pues sí, ha guanyat 7 curses. Ha guanyat 7 curses. Crec que a la Fórmula 3 britànica així en va guanyar una. Llavors un altre any, a no sé quina altra competició en té una més. Llavors em sembla que el seu segon any de Fórmula 2 té una victòria random a un sprint o alguna així, i l'any que és subcampió té 4 victòries. Dues a Feature Race i dues a Sprint Races. Jordi, perquè ho entenguis, jo sóc el tio que més triples es tira i els fot bé. Sí. Sí, no té cap mena de sentit. No, és flipant. De fet, n'has tingut alguna d'espectacular, de dir... Que es nota que m'agrada el bàsquet, vaig a pel triple i m'entra, ja està. Doncs bueno, això és tot. Primer, moltes gràcies al Jordi, a.k.a. Battery Voltes, però ens agrada dir-li Jordi perquè al final hem parlat amb la persona que hi ha darrere. Nois, aquest és el podcast d'aquesta setmana, un format diferent. Espero que us ho hagueu passat tots tres molt bé. Sí, i tant. Com sempre, hem de recordar a la nostra audiència. Què els hem de recordar, Adri? Vull dir-li una cosa a l'audiència. Digues. No direm el què passa, però pot ser que sigui l'últim programa que gravem així. Podria ser, sí. Podria ser, sí. Està per veure. Ja direm cosetes. Llavors, s'han d'anunciar cosetes. Què més hem de recordar? Que ens segueixin... A la plataforma verda, a.k.a. Spotify, la lila Apple Podcast la taronja i la taronja groga iVoox. A part d'això, totes les xarxes socials. Que bàsicament és Insta i Twitter. Sí, perquè el TikTok lo de sempre. No existeix, no cite. I a YouTube, que aquest podcast es penjarà a YouTube també, perquè ens pugueu veure les cares guapes. I res, fins la setmana que ve. Si hi ha novetats ja les sabreu. Moltes gràcies un altre cop, Jordi, i fins la propera. Gràcies a vosaltres. Ciao. Adeu.